Prohibir que els menors de 16 anys accedeixin a les xarxes socials és un anunci contundent que obre moltes perspectives per abordar. Els efectes negatius del que passa en aquests entorns són evidents, estan estudiats i demostrats i cal fer-hi front, perquè ja han tingut conseqüències extremadament greus. Cal abordar-ho des de la prohibició? És viable des d'un punt de vista tècnic? No són un risc també per a la població adulta? I per contra, podem aprendre a fer-les servir de manera correcta i ensenyar-ho a infants i joves? Parlem de tot plegat al Qüestió de Fons d'avui, o sigui que sense més dilacions, comencem. Benvinguts. Un altre dels àmbits d'aquesta qüestió que volem abordar és el de la viabilitat tècnica d'una prohibició o una regulació com aquesta. És per això que volem parlar amb Nacho Alamillo, soci i director d'Estrella i expert en identitat digital, a qui agraïm que ens pugui atendre. Benvingut, Nacho. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per la invitació. D'entrada, la pregunta bàsica. És viable una regulació d'aquesta magnitud que pugui arribar a prohibir o regular l'accés de menors de 16 anys a les xarxes socials? A veure, és una qüestió controvertida perquè tenim una barreja de dret espanyol i de dret de la Unió Europea. Jo crec que en principi existeix marge legal com per poder establir una prohibició als menors d'edat, tot i que és una mesura polèmica, i on tindríem possibles problemes seria quan volguéssim establir cert règim d'intervenció sobre els prestadors d'aquestes plataformes que en principi estarien protegits des de la perspectiva de la responsabilitat civil per el Reglament de Serveis Digitals de la Unió Europea, motiu pel qual la Comissió ha advertit que mirarà aquesta mesura amb detall. Però, vaja, crec que, al meu parer, existeix marge com per establir aquest tipus de mesura i, de fet, Espanya no serà el primer estat que vagi per aquesta via. Tenim exemples també com França, que ja ha començat a establir prohibicions. Estem parlant d'un àmbit en què hi actua, comentaves ara, legislació europea, potser fins i tot alguna d'estatal a títol particular. Parlem d'usuaris que, en el cas de ser menors d'edat, també potser alguna cosa o altra tenen a dir-hi o a fer-hi els seus tutors legals. Parlem d'empreses particulars, com poden ser les xarxes socials, de distribuïdors d'internet, tot un ventall molt ampli d'agents implicats en aquest context, que entenem que, encara que sigui viable, com a mínim fa que no sigui fàcil aplicar regulacions o prohibicions, no? Clar, correcte. De fet, la qüestió que sempre ens hem de plantejar amb aquest tipus d'iniciativa legislativa és la de l'eficàcia de la mesura. Efectivament, aquí, en principi, la mesura s'adreça cap als prestadors de serveis digitals que ofereixen xarxes socials, una iniciativa semblant a la que ja es va plantejar amb les pàgines web que ofereixen continguts per a adults i, per tant, són aquests els subjectes obligats. Evidentment, el subjecte obligat és aquell que està principalment radicat a Espanya i ofereix el servei a Espanya, però també pot ser un subjecte que estigui radicat fora d'Espanya o fora de la Unió Europea i que s'adreça mercantilment cap a Espanya, cap a usuaris espanyols, per exemple, que a Catalunya. Què és el que passaria en aquest cas? Doncs que si una empresa estrangera no volgués complir aquesta normativa, es podria plantejar la limitació de l'accés des d'Espanya cap a aquests serveis. És aquí on, per exemple, es podria plantejar la problemàtica. És veritat, però, que en realitat aquestes plataformes, quan en altres països s'han enfrontat amb aquestes mesures, les han acabat adoptant, perquè la seva voluntat, en el fons, és complir qualsevol regulació que permeti la prestació del servei. I, per tant, jo crec que més enllà del soroll polític que es pugui generar al voltant d'aquesta iniciativa, si hi ha voluntat de complir, es pot complir i no crec que sigui necessari anar a mesures particularment coercitives. Una altra qüestió és la purament tècnica, com s'implementa aquest sistema, quines mesures posem perquè hi hagi una garantia de privacitat i al mateix temps una eficàcia, i aquí, tot que hi ha molts actors, en realitat és gairebé una qüestió de qui emet el sistema de verificació d'edat i qui consumeix el sistema de verificació d'edat. Per tant, en principi, és un model que amb l'enfocament tecnològic actual que estem desenvolupant a la Unió Europea, de carteres d'identitat digital, no és particularment difícil d'implementar. Per tant, és una qüestió de voluntat. Jo crec que les plataformes, si hi ha un servei que sigui eficaç, que sigui gratuït, que no generi fricció en la seva relació amb els usuaris, en principi poden veure fins i tot un benefici en implementar aquest tipus de tecnologia. On està la qüestió? En què sovint aquestes plataformes realment el que volen és no aplicar cap control perquè en el fons ja els hi va bé que es generin dinàmiques, encara que siguin nocives per als usuaris, perquè es genera una gran quantitat de tràfic, que és una mica la base del seu negoci. Per tant,
Suposo que ens trobarem amb una qüestió de posar una regulació que generi un incentiu d'adopció, generar i posar a disposició les tecnologies que ho facin viable i que sigui fàcil d'utilitzar i, posteriorment, un procés de negociació o de gestió amb aquestes plataformes perquè vagin entrant i fins i tot col·laborin en el sistema. Pel que fa als mecanismes tècnics, per dir-ho d'alguna manera, ara mateix, sobre el paper, ja hi ha algunes restriccions. Hi ha plataformes que quan crees un usuari et fa posar, per exemple, la data de naixement. El problema, en el sentit regulatori, és que això és fàcilment falsejable. Comentaves conceptes com el de cartera d'identitat. Quines garanties aporta que no tinguem ara mateix? A veure, en principi, els sistemes hi ha com tres grans sistemes de verificació d'edat. Un serien sistemes purament declaratius, com deies ara mateix, poses la teva data de naixement i més o menys tots ens creiem que quan clic dient que és major d'edat és així, són sistemes molt poc eficaços. Hi hauria sistemes que s'han explorat molt d'estimació d'edat basats en biometria. Això, per exemple, ho hem vist en alguns països anglosaxons i fins i tot hi ha normativa tècnica internacional. Però l'enfocament que s'estaria parlant a Espanya i, de fet, a la Unió Europea seria el d'utilitzar una tecnologia que s'anomena, efectivament, cartera d'identitat digital que et permet obtenir una credencial que acredita que ets major d'edat. En aquest cas, el sistema funciona amb una aplicació al mòbil, típicament parlant, que et descarregues típicament d'un proveïdor governamental, i de fet això ha estat regulat recentment per un reglament de la Unió Europea, i a partir d'aquí tu tens la teva identificació. Per tant, el govern et dona una mena d'equivalent al DNI digital que permet que tu t'identifiquis. Clar, aquest DNI digital tu no el faràs servir per demostrar que és major d'edat perquè infringiria la teva privacitat. Per tant, què és el que es fa? El que es fa és obtenir una segona credencial o un paquet de credencials que només certifiquen que ets major d'edat. I per tant, tu amb aquestes credencials et pots connectar amb aquesta cartera a l'empresa, en aquest cas el proveïdor de la xarxa social, i pots presentar aquesta credencial que certifica que ets major d'edat i, per tant, et deixen entrar. Aquest és un mecanisme que aporta més garanties, evidentment, que el de simplement declarar l'edat, que no n'aporta massa, i més garanties i és menys intrusiu que el sistema d'estimació d'edat en biometria. Per què? Perquè tens una tecnologia certificada, d'acord amb uns estàndards internacionals i un sistema de regulació que garanteix, que dona suficient seguretat i, per tant, et permet amb garanties saber que quan comparteixis aquesta dada realment ningú no farà traçabilitat i, per tant, ningú no estarà vigilant quina és la teva activitat. I això és perquè l'emissor d'aquesta cartera i d'aquestes credencials, en principi, no emmagatzema el vincle entre la teva identitat, és a dir, el teu nom i cognoms, i les credencials. I, per una altra banda, el proveïdor i tu et relaciones no té cap mena de forma de vincular aquesta credencial, que és molt anònima, tot i que no 100% anònima, no pot vincular amb el teu nom i cognoms. Per tant, tens suficient seguretat, tens suficient privacitat i no has d'estar sotmès a un tractament intrusiu per part del propi proveïdor de xarxa social, com seria l'ús de biometria per determinar la teva edat. Per tant, és un model que en principi està alineat amb el reglament d'identificació electrònica recentment modificat, el reglament EIDAS del 2024, i en principi tots els estats de la Unió Europea tenen ja una obligació jurídica de proveir aquesta cartera a partir de començaments de l'any vinent. Aquesta cartera podria ser precisament la solució per implementar el mecanisme tècnic amb elevades garanties de verificació de l'edat. I, per tant, aquesta iniciativa s'ha de llegir en clau de que estem precisament construint aquestes tecnologies, estem legislant aquestes tecnologies i, per tant, s'utilitzen per prohibir o per habilitar, són tecnologies prou segures com perquè puguem confiar. Moltes gràcies, Nacho Alamillo. Veurem com, de quina manera i quan també, pel que fa al calendari, s'acaba aplicant tot plegat, que sembla que d'una manera o una altra s'acabarà aplicant, encara que tardi més temps. Com dèiem, ens ha acompanyat Nacho Alamillo, soci director d'Astrea i expert en identitat digital. Moltes gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Nosaltres el que fem ara és una petita pausa per la publicitat i tornem de seguida. Fins ara.